També de Berlin Suite, Berlín de 1929, poema històric perquè és la trobada breu de Vita Sackville-Bess i en especial Virginia Woolf. Vita Sackville-Bess va ser la inspiradora de l'Orlando, publicat a l'octubre del 1928, de l'Orlando de Virginia Woolf. Dues dones que va haver-hi una gran passió, que no sé en què es va concretar ni m'interessa, però la Vita Sackville-Bess, al cap de pocs dies de la publicació de l'Orlando, se'n va anar a Berlín, on el seu marit Harold Nicholson era l'attaché d'afers culturals de l'ambaixada britànica a Berlín, i Virginia Woolf i el seu marit i la seva germana i el company de la seva germana i el seu nebot, que seria el futur gran biògraf d'ella, Quentin Bell, la van visitar al gener de 1929. A la vegada hi havia un cosí de la Vita Sackville-Bess amb qui ella traduïa Rilke de l'alemany a l'anglès, però sabem, està perfectament documentat, que en definitiva aquestes dues escriptores, Virginia Woolf i Vita Sackville-Bess, només es van veure una estona, breument, amb una cosa que acabaven d'inaugurar, que és una mena de petita torre Eiffel, que és el museu de la ràdio, que a la part del mig hi ha un restaurant que va estar tancat molts anys després de la guerra, en definitiva no es va tornar a obrir fins l'any 84, i allà, aquella cafeteria modernista, que és molt maca, jo imagino que la conversa va anar que Virginia, per lo que era emocionalment, estava igual que quan ella s'havia anat de Londres, quan la Vita s'havia anat de Londres, però la Vita, que no es distingia per una gran fidelitat i era d'amors constants, doncs suposo que ja estava d'una altra manera. Però imagino que s'entendrà que a mi el que m'interessava és comparar una història molt individual amb el trasbals que va suposar la Segona Guerra Mundial per la ciutat pròpiament de Berlín. Berlín, gener 1929. Vita va interrompre les seves versions de Rilke. El telèfon era Moabit 3794 i Friedrichstrasse, l'estació d'arribada. A la Funturm, una tarda, en escapada solitària i breu, Vita va fer-li entendre la poca durada de les passions humanes. La conversa, prou animada, el pols anímic de tant de voltatge, van aconseguir silenciar la letal marea humana. Les bombes futures no van enterbolir gens la tarda. 24 Bricquenallée, una adreça, avui companya dels fantasmes d'antigues ambaixades. La ciutat no havia estat esberlada. Virginia va retornar a Londres al cap d'una setmana, malalta. Vita va començar a creure que Leidenschaft, passió, era una paraula de formació ben estranya. De fet, ni l'una ni l'altra van pressentir gens la retòrica del desastre.